Molt bé, com que ja passen 6 minuts de les 7, començarem aquest acte, aquesta segona sessió del cicle sobre nova política. Ja sabeu que oficialment es diu un nou temps, una nova política, amb interrogant, però del que parlem és això, de la nova política. Jo em dic Joan Salicru, ho dic perquè com que no soc de la casa em presento, soc el codirector de la revista Valors, junt amb la Maria Coll, que també és aquí. La setmana passada va ser l'Anna Ponsoda qui va introduir en Daniel Innerarity, avui em toca fer-ho a mi amb en Ferran Sáez i amb l'Albert Sáez. Aquest cicle l'organitzem conjuntament l'Ateneu Barceloní i la revista Valors. Precisament, en Daniel Innerarity, la setmana passada, no ho va dir aquí, si no recordem malament, sinó en una entrevista que li vam fer una mica abans, li preguntàvem per la transparència, que és una mica allò que ens ocupa avui, i li vam preguntar en el seu llibre, Política en tiempos de indignación, em sembla que es diu, es mostra crític amb la idea de la transparència. I li preguntàvem en aquesta entrevista, com que té a veure amb el que parlarem avui, en fem esment també, ell deia que més que crític estava en contra de la beateria, suposo que en català això hauríem de dir la beneiteria, imagino, que hi ha en relació, diu ell, a la transparència, com si fos el bàlsam que ho arreglarà tot. Com si tot el problema fos que els polítics ens amaguen coses i que si això deixés de ser així, si fóssim transparents, doncs tot estaria arreglat. Ell deia que cal partir sempre del principi què és el que volem, en aquest cas amb la demanda de transparència. Per què demanem transparència? I deia, no es tracta de que tot estigui a la vista, sinó que demanem que les coses siguin intel·ligibles pel ciutadà, que puguem fer-nos un judici correcte del que passa i poder prendre les decisions que correspongui amb coneixement i llibertat. I es preguntava, per això cal saber-ho tot de la vida privada dels polítics, per exemple? I deia, doncs probablement no. Cal retransmetre les negociacions en streaming dels partits polítics? I deia, tampoc. De fet, aquí s'ha de dir que no hem arribat a fer això. Retransmissions en streaming de com es fan les negociacions polítiques, ja hi arribarem, suposo, algun dia. Es referia, en el cas d'Itàlia, que això va ser precisament el que va frustrar la conformació d'un anterior govern, el que ara hi ha de Matteo Renzi. En tot cas, això ens ho va dir en Daniel Innerarity l'altre dia i pensàvem que era bo introduir una mica la segona sessió sobre la transparència amb aquestes reflexions que ell ens feia. Tenim apuntades algunes preguntes que ens han de servir una mica perquè els nostres convidats puguin expressar-se. Ens preguntàvem nosaltres mateixos, segur que tots estem d'acord en que hi hagi transparència, però la qüestió és fins on hem de ser transparents. Quina és la línia roja que converteix la transparència en obscenitat o en tafaneria? Confonem transparència amb visibilitat o amb disponibilitat? En Rafael Ribó, en una entrevista que fèiem fa uns mesos a la revista Valors, en un número parlant d'això, deia el que no es pot fer públic no és democràtic. El que no es pot fer públic no és democràtic. I ho deia referint-se a Kant, que defensava que tot allò que ens pertany a tots ha de ser potencialment conegut. És una pregunta potent aquesta. Si el que no es pot fer públic no és democràtic, és així. També ens preguntàvem si hem convertit la transparència en una etiqueta. També dèiem, sovint parlem de transparència en l'àmbit públic, però i en l'àmbit privat? Per què som menys exigents? Més transparència vol dir més control i, per tant, menys llibertat? La transparència és una arma de coacció? I finalment citàvem el filòsof sud-coreà Byung-Chul Han, que adverteix que la demanda de transparència apareix quan s'ha perdut un altre valor, el de la confiança. I per tant ens preguntàvem si la transparència és un símptoma o una necessitat. Com veieu, hi ha moltes preguntes sobre la taula, per això hem decidit dedicar una de les 3 sessions del cicle a parlar de la transparència i per això hem convidat 2 experts per parlar d'aquest tema. Avui ens passa, i en fèiem broma ara abans de començar, en els camerinos, diguem-ne, que els 2 ponents es diuen igual, de cognom, es diuen Sáez, els 2, que a Catalunya tampoc és una cosa tan estranya. Espero que no tinguin la mateixa opinió sobre tot plegat, perquè si no, no tindrem gaire debat i el que estaríem fent aquí no tindria massa sentit.
Per una banda, ens acompanya en Ferran Sáez, de fet serà ell qui començarà la primera intervenció. És doctor en Filosofia per la Universitat de Barcelona i professor titular a la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals de la Universitat Ramon Llull. Ha estat director de l'Institut d'Estudis Polítics Blanquerna i coordinador del programa de doctorat Política, Mèdia, Societat de la Universitat Ramon Llull, així com professor del programa del doctorat IN3 de la Universitat Oberta de Catalunya. Entre els anys 2011 i 2015 va dirigir la revista Idees i col·labora regularment al diari Ara i al setmanari El Temps. La seva principal línia de recerca acadèmica és la que correlaciona la democràcia amb la comunicació. Per altra banda, a la meva dreta, l'Albert Sáez és doctor en periodisme per la Universitat Ramon Llull, exerceix de professor i ha estat vicedegà de la Facultat de Comunicació Blanquerna. Ha treballat a Televisió de Catalunya, Catalunya Ràdio, l'Observador, ha estat director adjunt del diari Avui des de l'any 98 fins al 2006, quan va passar a formar part de l'equip editorial del Periódico de Catalunya, diari del qual avui és director adjunt. També participa com a tertulià a diversos mitjans de comunicació. El que farem són dues intervencions, una de cada senyor Sáez, diguem-ne, de 15 minuts, alternades, i posteriorment posarem les preguntes del públic sobre la taula. Per això a l'entrada us han repartit uns papers en què de forma escrit podeu apuntar les preguntes. O en tot cas ho farem en veu en aquest cas. Molt bé. Doncs ja podem començar les primeres intervencions. Hem quedat que en Ferran seria qui obriria el foc. Doncs endavant. I gràcies per ser aquí, com a tots vosaltres. Gràcies a vosaltres. Bé, jo gràcies per haver-me convidat junt amb l'Albert. Jo començaré parlant sobre la qüestió de la transparència, referint-me a un mag que suposo que tots vostès coneixen, que és un mag que es va fer molt famós a la dècada dels 90, que es diu David Copperfield. David Copperfield es va fer sobretot famós per fer desaparèixer edificis o monuments emblemàtics com l'Estàtua de la Llibertat d'una forma molt realista. Això té a veure amb la transparència, ara veuran que totalment. Bé, i a més els explicaré, pel mateix preu, els explicaré el truc, com es feia això. Si ara jo volgués fer veure que aquesta paret és transparent, la manera que el truc es feia així. Hi ha una manera molt senzilla i és agafar una projecció, per exemple, del carrer de la Canuda, dels edificis que hi ha al davant, i projectar-los sense llum aquí, hi ha molta llum aquí, a la paret. De tal manera que al veure el que ja s'esperen que veuran, tindran la il·lusió que aquí no hi ha cap paret. I el que feia el David Copperfield era projectar en un edifici o en una escultura el que hi havia al darrere, és a dir, el paisatge urbà que hi havia al darrere d'aquest edifici, i per tant la gent tenia la il·lusió que allò era transparent, és a dir, que havia desaparegut. Llavors això per què començo en aquesta anècdota? Doncs perquè vegin fins a quin punt la transparència és un engany. És a dir, perquè vostès tinguessin la il·lusió que estan veient al carrer, jo no apagaria el llum, sinó que el projectaria. És a dir, la millor manera d'ocultar és posar molta llum. I en aquest cas, una llum, naturalment, que la posaria, diguem-ne, en la meva conveniència, projectant una imatge del que suposadament hi ha al darrere d'aquesta paret, que és suposo que es veuen uns balcons o es veu el que sigui. Per tant, això jo crec que ens ha de fer reflexionar, ens ha de fer sentir una certa suspicàcia cap a certes apologies molt incondicionals de tot el que és transparència. De fet, la prestidigitació, és a dir, el que fan els mags, la pràctica totalitat dels trucs consisteixen en fer el següent. Jo ara dic, fixin-se aquí que no tinc res a la mà. I mentre vostès estan mirant aquesta mà, jo estic tocant coses amb l'altra. Això és la prestidigitació. La transparència jo crec que actualment està passant exactament el mateix. I és una cosa, a més, molt fàcil de fer. Miri, veu, tot això està molt net. Jo, mentrestant,
vaig fent unes altres coses. Bé, salto ara del mag David Copperfield al cardenal Mazarino, al segle XVII, un senyor que viu ocupa més o menys al segle XVII, mor al 1660, no sé quants. El cardenal Mazarino té una mena de tractat que segurament és apòcrif, i que el va traduir el Ramon Alcoverro, una molt bona traducció, a edicions de la L Geminada, en el qual parla de política. Doncs bé, al segle XVII la política s'entén com la gestió del secret, és a dir, exactament al revés com s'està plantejant ara. O sigui, el mirall de prínceps que volia dibuixar el cardenal Mazarino consistia en dir què s'ha de fer amb els secrets, com s'han de gestionar, perquè la política no és res més que això, gestionar els secrets. No s'ha de ser transparent. Fins i tot arriba en algunes conclusions que són molt nihilistes. Per exemple, diu, no es pot confiar de la gent que explica els secrets, perquè quan els hi expliquem nosaltres els dirà, però tampoc no es pot confiar de la gent que no els explica, perquè llavors no en traurem res. Amb la qual cosa, la conclusió nihilista i terrible és que no es pot confiar en ningú. Bé, això seria un extrem, però el subratllo, diguem-ne, perquè vegin que el valor de la transparència, la idea de la transparència, no ha estat de cap manera un valor positiu en la història del pensament polític occidental, sinó més aviat al contrari. És a dir, ha estat percebuda com una cosa amenaçant o bé directament com un engany. Quan llegia aquest el breviari dels polítics, que és com es va conèixer, no es diu exactament així, el títol original és... Sí, en llatí més o menys seria això, és una mica més llarg. Quan llegia aquest breviari dels polítics pensava, i aquí és una cosa en la que l'Albert en sap més que jo sobre aquest tema, pensava en el Twitter i amb els maldecaps que provoca aquesta eina. És a dir, així com el cardenal Mazarino sabia que la política consisteix a gestionar els secrets, doncs ara hi ha persones que la primera ocurrència que tenen l'expliquen al Twitter i després, increïblement, s'alarmen que allò hagi tingut un impacte. No sé, els que no tenim aquestes coses difícilment ens passarà perquè no ho fem. Vull dir que aquí hi ha hagut una evolució que passa d'un extrem en un altre. És a dir, a la idea de considerar que l'opacitat, és a dir, al contrari de la visibilitat, era una mena de solució política, a considerar que la visibilitat absoluta és una altra solució de caràcter absolut. Tots sabem, ara no, és difícil, això que dic és, algú es podria entretenir a fer-ho. Si ara agafen 8 o 10 polítics i posen a la balança el que els ha reportat de positiu l'ús del Twitter i el que els ha reportat de negatiu, és a dir, en què els ha beneficiat el Twitter i en què els ha perjudicat, doncs molt em temo que la part, diguem-ne, la part negativa, el que els ha perjudicat, supera amb escreix el que els ha beneficiat. Per tant, jo crec que és una cosa que deixo al criteri de vostès. Això realment serveix per alguna cosa, però no per la ciutadania, sinó per la mateixa persona que ho utilitza. La primera persona que jo recordi, en èpoques ja no al segle XVII, sinó ara, que se n'adona d'aquesta situació, és un dels pensadors postmoderns més rellevants, probablement el més rellevant, Gianni Vattimo, que ja a començaments dels 90 i abans que hi haguessin tot el fenomen de la digitalització, escriu un llibre, em sembla que és el 91 o el 92, escriu un llibre que es diu La societat transparent, en el qual tracta aquests temes en profunditat. Aleshores, Vattimo diu literalment: la transparència o visibilitat absoluta anul·la els vells referents polítics perquè els desacralitza
És a dir, fa que deixin de ser sagrats. Això què vol dir? Doncs que nosaltres, una part molt important, per no dir la més important al meu entendre, de la política, té un component irracional que fa que determinades maneres d'estar, no de ser, sinó d'estar, determinats ropatges, determinats edificis, aquestes coses atorguin al poder una dimensió que en realitat no té. És a dir, una persona molt poderosa és una persona com vostès o com jo, que si li burxes un ull doncs li fas mal igual, no? Però aquesta persona s'envolta d'una mena de pàtina sagrada, no?, que va des de les persones que l'acompanyen fins a l'edifici on està. Aleshores, el que diu Bàtimo és compte perquè si nosaltres mirem massa de prop els polítics, veurem l'engany, veurem que són com nosaltres i no farem ni cas. És a dir, aquest fonament místic de la llei i fonament místic de la política és una cosa que no s'ha de perdre de vista. I això els pensadors postmoderns ho van veure amb molta subtilesa. Una altra persona que se n'adona d'això més o menys a la mateixa època és un altre pensador postmodern, també molt conegut, que és Jean Baudrillard, que utilitza el concepte de connexió ininterrompuda amb la realitat. És a dir, Baudrillard diu ara mateix una persona arriba a considerar que té una actitud incívica quan està poc informat, cosa que vol dir estar permanentment connectat amb tots els mitjans que pugui. I per això és interessant que utilitzi la paraula incívic. És a dir, si una persona deixa de tenir aquesta connexió, és a dir, fa que entre els emissors de les notícies o de la informació i ell no hi hagi una barrera, aleshores actua d'una forma incívica. Fins i tot aquesta idea de connexió ininterrompuda ja s'havia expressat als anys 20 per part d'un altre personatge molt rellevant i molt interessant, que és Walter Lippmann, amb una expressió molt semblant, que és la d'opinió contínua. És a dir, Lippmann arriba a dir: tendim en una societat en la que qui no tingui opinió sobre tot, és a dir, una opinió contínua sobre aquest got, sobre aquest micròfon, sobre aquest rellotge, sobre aquesta porta, etc., qui no tingui una opinió, no dic un coneixement, una opinió formada o informada o inventada sobre aquestes coses, es considerarà una mena d'infraciutadà. Per tant, hi ha d'alguna manera tot un camí que va en aquesta direcció, en el fet de considerar que la transparència és la meta a la que s'ha d'arribar. I a més, i aquí cito un altre filòsof, nosaltres normalment contemplem aquest tipus de coses des de la perspectiva de la llibertat negativa, entesa negativament, és a dir, d'allò que no podem fer. O sigui, el que ens preocupa no és allò que podríem fer, sinó allò que no podem fer. Hi ha un personatge molt interessant, un filòsof francès que es diu Nicolas Grimaldi, que diu: creiem que som lliures només perquè tenim llibertats. I una de les més visibles és la llibertat d'expressió. Aleshores, qualsevol cosa que pertorbi vagament això doncs és una cosa que es considera negativa. Tot això, quin és el rerefons? És a dir, per què ens hem abocat en aquesta mena d'únic referent a l'hora de considerar que això és la solució a tots els problemes polítics, a tots els problemes ètics i fins i tot, en un sentit molt genèric, a tots els problemes culturals? Jo crec que hi ha tres punts a tenir en compte per entendre això. El primer punt és el que ens remet a quines eren les expectatives sobre els mitjans de comunicació en el moment en què es van fer, tal com ara els coneixem,
a finals del segle XVIII, diguem-ne, sobretot en un context com, per exemple, la premsa americana, finals del segle XVIII, començaments del segle XIX. Doncs bé, les expectatives que nosaltres teníem, nosaltres vull dir Occident, amb els mitjans de comunicació, és que serien, la famosa expressió, serien el quart poder que des de la teoria liberal reequilibraria els poders. És a dir, els diaris locals americans, que ara ens semblarien ridículs, que va conèixer Jefferson, diguem-ne, entre finals del XVIII i començaments del XIX, el que feien era fer transparent un món del poder que d'una altra manera no ho hagués estat. Nosaltres venim de creure que aquesta era la funció de la premsa i, per tant, venim d'una expectativa altíssima. La segona, i això és més de la tradició, més que de la tradició anglosaxona, de la tradició liberal europea, però liberal, clar, Europa vol dir una altra cosa. Podríem dir, en aquest cas, deixo la paraula liberal americana i adopto la paraula europea, que seria progressista. Això és un autèntic embolic quan es parla d'aquestes coses perquè no hi ha manera d'encaixar conceptualment aquests termes. Doncs bé, des de la tradició progressista europea, la tradició il·lustrada, sobretot, els mitjans de comunicació, que eren els garantidors de la transparència, des del primer moment se'ls va atorgar una funció pedagògica, no exactament informativa, sinó formativa. Doncs això també era una expectativa altíssima, però que també anava amb aquesta direcció. Finalment, ja de més a prop, és a dir, des del moment del que estem parlant, de la postmodernitat, totes aquestes expectatives es desdramatitzen. És a dir, arriba un moment que els pensadors postmoderns o els teòrics de la comunicació postmoderna diuen: miri, sap què? Aquests programes que vostès li diuen programes escombraries i tal, certament, ni són el contrapès de cap poder, ni tenen cap paper formatiu en la persona, ni res de res, però, escolti, nosaltres, com que som tan postmoderns, pensem que el sublim i el vulgar s'han d'equiparar, etc. Aquest ha estat l'últim graó. Per tant, d'alguna manera, la transparència acaba esdevenint, si mirem, hi ha una estranya coherència en el que ha passat. La transparència acaba esdevenint, s'acaba transformant en un mecanisme d'ocultació que té un punt de, com deia al començament, de prestidigitació. És a dir, a còpia de seguir una mena de línia cultural que feia que la transparència fos una cosa inevitable, desitjable, etc., evidentment el poder, que no té un pèl de tonto, va acabar dient: molt bé, ho compro, però no ho faré servir exactament per al que vostès volen, sinó precisament com un mecanisme d'ocultació basat en la pura prestidigitació. He començat amb màgia i acabo, com que soc molt respectuós amb això de l'horari, m'han dit un quart d'hora, acabo en un exemple relacionat amb la pornografia, que em ve de gust en aquesta hora, per què no? Fixin bé en el següent. Si nosaltres ara tinguéssim aquí una senyora molt guapa, o un senyor, és igual, d'una gran bellesa física, una persona espectacular, etc., i vostès la veiessin des d'aquí, doncs tindrien una actitud admirativa cap al seu físic, etc. Segurament, si s'atansessin una mica, doncs encara la veurien millor, en aquesta persona que està aquí. Però si agafen un microscopi i li miren la pell, el que veuran són poros, brutícia, àcars i pèls. I, per tant, aquella bellesa no haurà millorat pel fet que vostès s'hagin acostat molt, sinó que justament haurà empitjorat. I, per tant, aquesta és la metàfora de la transparència.
És a dir, el fet de que nosaltres ens anem acostant amb el microscopi, cada cop més augments amb una cosa, no ens farà més lúcids, de cap manera. El que ens farà és més escèptics. I l'escepticisme i la lucidesa, que jo sàpiga, no són exactament el mateix. Bé, això és el que els volia explicar. Gràcies. Molt bé. Doncs, Albert, és el teu torn, 15 minuts. Molt bé, bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me aquí aquesta tarda i també per poder compartir una taula amb el Ferran Sáez, que crec que és la primera vegada que ho fem, tot i que a part de ser companys de facultat i amics, hem sigut per molta gent durant molt de temps germans i fins i tot a la Wikipedia durant un temps vam ser una sola persona, cosa que és una experiència mística, exacte. Sort que érem amics, perquè si ens arriben a fer una sola persona amb un enemic hauria estat terrible. Bé, jo una mica a partir del que se'ns va demanar i de la proposta de parlar de la transparència i crec que enllaçant una mica també amb el que deia el Ferran, la pregunta que m'he fet o que he intentat respondre és per què en la nostra època ens fascina tant la transparència, quan resulta que els que en saben ens diuen que històricament, com ara molt bé ha explicat el Ferran, doncs més aviat ha estat considerada una pràctica poc adequada o poc recomanable. I en canvi, en això que anomenem la nova política, i jo crec que també en l'ambient d'avui, doncs la transparència és un d'aquests casos paradoxals d'absolut postmodern. La postmodernitat que ens deien que era el temps del pensament feble i de les idees dèbils, resulta que té alguns absoluts que el dia que els discuteixes una mica et trenquen la cara. Un és la participació, un altre és la transparència i en podríem dir molts. Absoluts en el sentit que es consideren indiscutibles i indiscutits. Aleshores, la meva pregunta una mica era per què ens fascina tant avui en la política postmoderna la transparència. I algunes idees que m'han vingut al cap són les que intentaré compartir. A mi em sembla que aquesta fascinació per la transparència té bastant a veure amb la impunitat. Hem viscut en una societat europea a finals del segle XX, a principis del segle XXI, que jo crec que ha tingut una gran hipertròfia d'impunitat. Per mi el cas que tots crec que tenim al cap, encara que no el citem, és Tangentòpolis. És aquesta idea italiana d'un gran pacte que tenia molts avantatges, estabilitat, que és un valor que aquests dies discutim molt, progrés econòmic, pau social, absència de conflicte, creació de l'estat del benestar, aquell gran pacte italià, que poc o molt es va anar reproduint a gairebé tots els països europeus, a sota amagava un gran fangar de corrupció. I, per tant, jo crec que la impunitat que hem viscut és el que ens ha convertit en fans de la transparència, potser equivocadament. I aquesta impunitat jo crec que és una mica, per dir-ho d'alguna manera, el revers del gran pacte social que ha basat el benestar europeu des de la Segona Guerra Mundial fins a l'any 2007. És a dir, aquest gran pacte social entre empresaris i treballadors, entre dreta i esquerra, en qüestions fonamentals, que ha tingut molts elements positius, ha anat generant un pòsit de corrupció que gràcies al pacte s'ha convertit en impunitat i que ha acabat generant una gran desconfiança. I penso que la demanda de transparència és molt
directament una crisi de confiança. Quan tu confies en una altra persona, quan tu confies en el teu fill, no estàs tot el dia volent saber on està, ni mirant-li el Facebook, ni mirant-li el mòbil, ni mirant-li el Twitter, ni revisant les seves notes. Confies en ell. Quan tu confies en una persona, no tens la necessitat d'aquesta auscultació permanent del que fa per refiar-te'n. Per tant, a mi em sembla que la transparència potser és una reacció equivocada a la manca de confiança. I moltes vegades s'ha establert la idea que amb més transparència es recuperarà immediatament la confiança. Jo crec que això hem de veure si és així. Però crec que en la fascinació que tenim en aquests moments és bastant resultat d'aquesta desconfiança nascuda de la sensació d'impunitat i en molts casos de la impunitat. Quan tu llegeixes, per exemple, la crònica d'avui, podríem parlar de qualsevol altre cas, de qualsevol altre partit. La quantitat de gent que coneixia el que es feia en el grup municipal del PP de València, el que més et fascina, una de les coses que més em fascina no és que hi hagi gent que vulgui robar, que això, quan perds la ingenuïtat infantil ja saps que hi ha gent en el món que vol robar, ni tan sols gent que vulgui estar en la política per corrompre's i per enriquir-se, sinó com és possible que 60 persones mantinguin un silenci absolut d'una pràctica clarament delictiva, i posem-li tots els adjectius que volem, com era fer veure que donaven diners al partit, que els hi donaven de la seva butxaca i després amb bitllets els hi donaven el que havien recollit de les comissions. Una màquina de blanquejar diners gens sofisticada, ni paraïsos fiscals, ni illes Caimán, ni res de res, els empleats i els membres del propi grup municipal. Fer això i poder-ho fer durant anys és el que alimenta, jo crec, aquesta sensació d'impunitat que, com deia, per mi està a la base de la desconfiança. En aquest context, em sembla que la transparència, com deia ara el Ferran, la identifiquem, potser sense pensar-hi massa, amb l'autenticitat. Aquell que és transparent és més autèntic. Clar, això és una reacció també fruit d'una altra desconfiança. Com deia un autor que també ha citat el Ferran, el Baudrillard, vivim en l'era del simulacre. Per tant, el simulacre ens desperta una desconfiança sobre el que veiem, una mica, com deia ell, del prestidigitador. Com veiem que contínuament vivim en el simulacre, què demanem? Doncs demanem que desaparegui l'escenari, de manera que no ens puguin enlluernar amb els focus i enganyar-nos. Demanem poder veure l'escenari, seguint l'exemple que posaves tu, per davant i per darrere, pel costat, i no només nosaltres mateixos des de tots els punts de vista, sinó tots els punts de vista alhora, en aquesta visió panòptica, que diu el Hangi, de 360 graus, que és gairebé inhumana, però que la tecnologia fa pensar que és possible. Per tant, a mi em sembla que darrere la demanda de transparència en realitat hi ha una gran demanda d'autenticitat i, per tant, una gran recerca de que el públic no estigui sotmès a cap mena d'exercici de prestidigitació, agafant l'exemple que deia el Ferran, sinó que pugui veure la realitat i fins i tot el truc. Però, clar, la desgràcia és que quan veus el truc la cosa és molt menys interessant, perquè, evidentment, el que ens agrada també és la il·lusió que les cases desapareguin, finalment. Un altre element que a mi em sembla que també provoca aquesta fascinació per l'autenticitat, per la transparència, perdó, és que la transparència ens allibera de la necessitat del relat. I el relat avui en dia fa molta mandra, perquè el relat
exigeix dues coses que no estan molt ben vistes en la cultura actual. Una és el sentit. Sense sentit no hi ha relat i sense relat no hi ha sentit, possiblement. I a mi això em recorda, segurament recordareu molts de vosaltres, fa 16 anys vam viure la primera edició del Gran Hermano a Telecinco, que avui en dia és un programa perfectament incorporat a la rutina televisiva, que veu qui el veu i que en realitat és una fàbrica de famosos a low cost per la pròpia cadena de televisió. Però fa 16 anys, si us recordeu, es va presentar el Gran Hermano com un experiment sociològic, va dir l'amiga Mercedes Milà. I en què consistia l'experiment sociològic? Doncs l'experiment sociològic consistia en poder observar la vida d'un grup d'individus dins d'una casa 24 hores al dia des de tots els punts de vista a través de la televisió. Per tant, un exercici de transparència absoluta. Què va passar? Doncs van passar dues coses. Per això que solventa realment la transparència. Va passar que es van gastar un munt de diners per aconseguir tenir un canal que els hi permetés retransmetre el que passava a la casa durant 24 hores. I aquell canal no el mirava ningú. No tenia cap audiència. Perquè era avorridíssim. Perquè la vida dins d'una casa era tan avorrida com la vida a casa teva. Per tant, per què havies de mirar la vida en una altra casa? Què és el que va tenir un gran èxit d'audiència? Els resums. Per tant, el relat. Algú que organitzava un relat sobre el que havia passat. Però immediatament que va passar això, va aparèixer la desconfiança. I es va dir, no, és que clar, el que passa dins de la casa no és autèntic, està guionitzat, és un simulacre. Per tant, aquest és un assumpte que portem malament, perquè ens fa una mandra absoluta fer relats, perquè el relat moltes vegades vol dir no només mostrar la realitat, sinó explicar-la, i per tant vol dir interpretar-la, i per tant vol dir donar-li sentit, i donar-li sentit vol dir tenir alguna mena de valors, en homenatge a la revista, siguin els que siguin, i en canvi és més còmode fer veure que ho veiem tot. Perquè a més això també ens porta a una altra conseqüència, que jo crec que està en la base d'aquesta fascinació, és que ens allibera de la responsabilitat ètica. No, escolti, aquestes negociacions han anat malament, però jo ho he explicat tot. Per tant, no passa res, ho dèiem abans d'entrar. Ara, seguir l'actualitat política consisteix en mirar el Twitter perquè l'Iglesias i el Sánchez t'expliquin si s'han trucat o no s'han trucat, si li ha agafat el telèfon o no li ha agafat el telèfon, o, per exemple, la gran proposta revolucionària de les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP era gravar les converses. Com si això traiés responsabilitat als assistents. Com ho estem gravant, com la gent ja ho podrà veure directament, com serà transparent, doncs jo no hauré de donar explicacions del que he fet i del que no he fet, sinó que la gent es crearà la seva pròpia... serà còmplice del que nosaltres hem fet. Per tant, jo crec que tots aquests elements estan una mica en aquesta fascinació, tot i que també crec que és una fascinació més discursiva que real. La transparència s'acaba bastant quan te l'apliquen a tu. És com tantes altres coses a la vida. Això és fantàstic que ho facis, que es faci fins que t'ho fan a tu.
I jo crec que també comencem a tenir una mica la sensació que la transparència absoluta a nosaltres mateixos ens coarta la llibertat. A nosaltres no ens n'adonem, però som transparents a molta gent. Som transparents al nostre banc, per exemple, i ara quan els bancs diuen si es tracta de discutir qui té més dades dels usuaris, jo sóc el que tinc més dades perquè sé tot el que fa el Ferran, sobretot si fa servir la targeta. Per tant, això ja ens comença a inquietar una mica. Som també molt transparents respecte al senyor Google. Som absolutament transparents, llegeix les nostres cartes, obre els nostres sobres, sap amb qui parlem, sap quan hi parlem, sap de què parlem i, per tant, jo crec que comencem a inquietar-nos amb la transparència. És veritat que ens fascina perquè es converteix en antídot contra aquesta sensació d'impunitat, però també és veritat que ens comença a inquietar quan tota la societat és transparent. I a mi aquesta sensació una mica ambivalent m'ha recordat una frase que em va sobtar molt, que van escriure fa molts anys el Berger i el Gluckman, que jo recordo que a mi em va desarmar bastant, perquè ells deien, parlant de les relacions socials, ells deien la convivència és impossible sense un mínim d'hipocresia, que en el fons és una manera de dir que la convivència és impossible amb una transparència absoluta. Per tant, jo penso que hauríem de demanar-li a la nova política que efectivament acabi amb la impunitat, que és el que realment ens preocupa, que ens torni a generar confiança amb la política i amb els polítics, però que a la vegada també s'abstingui de convertir la transparència en un simulacre, perquè comencem a pensar que, igual que abans es feien coses perquè les ensenyessin els mitjans de comunicació, ara es fan coses per ser transparents. I clar, en el moment en què la transparència és simulacre ja no serveix per allò que ens fascinava tant. I això és una mica com ho veig jo. Molt bé, doncs primer... Ara no sé si em sent? Sí. No, ara sí que se'm sent. Hem fet aquestes dues primeres intervencions, doncs ara no sé si hem de dir un primer torn de rèplica, perquè no sé si el vols replicar directament o afegir alguna idea nova. En tot cas, tens un nou torn. Sí. Bé, no és exactament el terme, no seria rèplica, no? Però alguna, mentrestant l'Albert desgranava els seus arguments, m'han vingut al cap algunes coses que són anecdòtiques i no anecdòtiques. En primer lloc, un cas que no els diré el nom perquè em semblaria incorrecte en el cas, perquè això va ser en un context privat, semiprivat, al vestíbul de Catalunya Ràdio, una persona que va ser ministra explicava per què va ser ministra. No donaré cap data ni res perquè no seria molt fàcil de deduir. I em deia, jo vaig ser ministre perquè en aquell moment no hi havia mòbils. I en el moment en què tal president espanyol havia de buscar un candidat per a tal ministeri, jo estava a casa meva amb lumbàlgia, va dir, no podia moure, no havia pogut anar a treballar, havia trucat abans a dues persones que no va localitzar i finalment va despenjar el telèfon i va acabar sent ministre. Per què explico això? Doncs perquè justament aquest nomenament en el seu temps va fer córrer rius de tinta de sobreinterpretacions. I d'alguna manera és preferible que la gent no sàpiga què va passar això, perquè és terriblement decebedor. És a dir, jo crec que és millor, en moltes cometes i en un sentit molt pueril, que la gent es pensi que darrere d'això hi havia un càlcul tremendo
no, perquè clar, aquest no sé quantos és de la branca tal i del corrent no sé què, que simplement era una persona que estava en pijama a casa seva i va agafar el telèfon. Clar, això és l'exemple aquest que els deia abans de la pornografia, és a dir, que si t'acostes molt veus els poros i llavors ja no és gaire excitant. Això la primera cosa. La segona està relacionada amb el que deia al final, el tema aquest de que hi ha coses que són més transparents que unes altres, com per exemple el cas de Google, en el qual això de que ens miren els e-mails, doncs, evidentment és entre cometes perquè els e-mails no els miren, però sí que miren les paraules que hi apareixen i a partir d'aquí ens posen una determinada publicitat. Ja sí que els explico el cas concret, perquè és un cas que m'afecta a mi, diguem-ne, i és una tonteria, però que també dona a entendre el perill que hi ha en el sentit que aquesta transparència pot arribar a ser errònia. Bé, jo resulta, últimament estava, això és veritat, estava una mica mosquejat, perquè cada cop que obria el Google o els e-mails o aquestes coses, que apareix publicitat a la vora, m'apareixien uns anuncis de no noietes, sinó adolescents, pràcticament, amb biquini i tal, i la veritat, jo no soc usuari d'aquest tipus de coses. Llavors, fins i tot un dia la meva dona mirant allà quan estava escrivint i tal, i això què és? Això què significa? Bé, doncs això significa el següent. Ara veuran quina cosa... És una anècdota, però que pot arribar a ser molt perillosa. Bé, jo, entre altres perversions, tinc la de la música i toco un instrument japonès, una flauta japonesa que es diu shakuhachi. Bé, jo moltes vegades busco això perquè en compro al Japó, etc. I resulta que hi ha una marca de roba per a adolescents, per a noies, que es diu shakuhachi. I aleshores, com que el Google, diguem-ne, no sap què busco exactament, a mi em posa a dir, vostè què vol, comprar-se un biquini? Doncs aquí té tota aquesta... Clar, fins aquí això és una anècdota innocent, però hi ha un moment en què pot arribar a deixar de ser innocent. És a dir, un equívoc d'aquest tipus, en aquest cas, un equívoc que estem parlant de menors en roba interior i tal, home, a mi em podria causar un problema, entre altres perquè utilitzo l'e-mail de la meva facultat, etc. Us ho explico perquè, diguem-ne, la línia aquesta, la línia en la que, en aquest cas el Big Data, en la que la transparència ja és molt gran i en la que això s'ajunta al fet que hi hagi una mena de promiscuïtat absoluta, doncs pot tenir efectes que van més enllà d'aquesta tonteria que els acabo d'explicar. És a dir, que poden arribar a perjudicar la honorabilitat d'una persona, per exemple. Ja saben que la honorabilitat no es recupera mai més. Mai més. És a dir, si ara, a diferència d'altres coses, això no es pot restituir. I una tercera cosa, molt breument també, en relació als jocs que es poden fer amb la visibilitat i la transparència. Abans, quan l'Albert parlava del Gran Hermano i de la possibilitat que el Gran Hermano, diguem-ne, fos una cosa guionada, etc., això va donar molt de joc. Després, als Estats Units es van posar de moda els falsos reality shows, que és una gran contradicció en els termes, és a dir, la gent sabia que estava mirant una cosa en guió, però ho mirava. I els poso un exemple ja extrem d'aquest joc de miralls entre les coses que són transparents i que no són transparents. Un de les millors coses, i dic coses expressament, ara veuran per què, que s'han filmat en els últims 20 anys en aquest país, és un documental d'un senyor de Girona que es diu Isaki Lacuesta, que es diu Cravan versus Cravan, que parla de la vida d'una persona que té una vida tan rara que sembla falsa, que era un senyor que es deia Arthur Cravan, que era un poeta boxejador, que a més era nebot d'Oscar Wilde, és a dir, reunia totes les característiques per ser una cosa fictícia. Doncs bé, el producte que fa aquest Isaki Lacuesta és un fals documental. És a dir, la persona que mira allò creu que està mirant un fals documental, com n'hi ha tants, i en realitat és un fals documental,
en la qual cosa és un documental verdader que és percebut com a fals. És a dir, és un exemple extrem de com es pot jugar amb la transparència i sobretot com es pot modular d'una manera, en aquest cas, la paraula no és fraudulenta, evidentment, perquè això és una altra cosa, però sí molt juganera. I per tant, jo crec que això i altres exemples que els he posat abans, jo crec que ens prevenen que aquest tipus de coses no són tan innòcues com sembla. Jo reconec que estic carregant les tintes sobre la part negativa de la qüestió, més que res perquè si no ens repetiríem amb l'Albert i ja ens diguem igual ja n'hi ha prou perquè no diguem el mateix. Tot i això que estic dient, estic absolutament d'acord en què aquest referent de la transparència no ha vingut perquè sí. És a dir, nosaltres venim de Tangentòpoli, diguem-ne, de moltes Tangentòpolis, i per tant això no és cap casualitat. Jo simplement he fet un subratllat sobre les parts negatives, però això no vol dir que estigui en contra de la transparència. Simplement estic diguem-ne, subratllant al costat fosc de la força, com diuen a la Guerra de les Galàxies. Sí? Tenies més temps, si vols. No. Doncs Albert. Teòricament hi havia dos torns quasi de 15 pels dos, però bueno, com vulgueu. Vale. Si vols seguir una mica més, pots seguir una mica més, doncs l'Albert que faci el seu torn i obrirem les preguntes. Molt bé. No, a veure, ja que el Ferran al final ho ha portat a aquest terreny, diguéssim, a favor o en contra. A veure, a mi em sembla que, insisteixo, per mi la fascinació per la transparència és una mala resposta a un problema real. I que és veritat que aquest problema real també es basa en un ideal de que les coses poden funcionar bé. Ara, moltes vegades, en aquest debat entre nova política i vella política, molts ho converteixen en un debat entre ingenuïtat i realisme. A mi em sembla que aquest és un mal enfoc, perquè els realistes també tenen un punt d'ingenus, perquè no és tan fàcil conèixer la realitat. Això ho podries explicar molt millor tu. I per tant, el que et pot semblar que és molt evident, en realitat hi projectes, com en l'exemple que posaves tu del David Copperfield, el que voldries que hi hagués. I tampoc la ingenuïtat està tan mancada de realisme, perquè és veritat que si no tens una punta de pensar que les coses poden funcionar millor, doncs no faríem res. Per tant, jo crec que aquest debat em sembla que no està tant en veure si la transparència... A mi em sembla adanista pensar que la transparència és la resolució de tots els problemes polítics que tenim. Tenim moltíssims problemes polítics. Alguns derivats de les persones que gestionen les institucions, d'altres derivats de les regles del sistema econòmic en el qual vivim, d'altres derivats del mal funcionament de determinades institucions, d'altres derivats de les nostres pròpies contradiccions. Moltes vegades la política no respon a les nostres expectatives perquè tenim unes expectatives absolutament contradictòries entre elles. Ho volem tot. I per tant, a mi em sembla que des d'aquest punt de vista el debat entre la nova i la vella política hauríem de ser capaços de convertir-lo una mica en el debat entre la bona i la mala política. Perquè possiblement hi ha bones pràctiques que fa segles que estan vigents i hi ha males pràctiques que no han funcionat mai, encara que ara les posem en marxa, perquè ens sembli que són novedoses. I aquest em sembla que és una mica el problema que ens passa amb la transparència. Com tu molt bé dius,
la persona, sigui home o dona, més bella del món, més bonica del món, vista amb una lent d'augment, doncs és horrorosa. Quan explicaves això, a mi em recordava una frase que sempre diu el Lluís Foix, que és molt bona, diu: tothom vist de prop té un titular a 5 columnes. És a dir, tothom vist de prop pot ser matèria d'escàndol, perquè, clar, perquè les coses, perquè ningú suporta l'exposició permanent. Jo crec que aquest és el límit de la transparència. Jo crec que si nosaltres no volem l'exposició permanent, si nosaltres volem tenir espais d'intimitat, el que passa és que també els hem perdut amb molta... Jo crec que la fascinació per la transparència té a veure també amb aquest estrany menyspreu per la intimitat que hem tingut de cop. I que jo crec que forma part també gairebé dels absoluts postmoderns i en algun moment ens haurem de replantejar. Doncs bé, si nosaltres no estem disposats nosaltres mateixos a l'exposició permanent, doncs també haurem d'entendre que els polítics tampoc vulguin estar sotmesos a l'exposició permanent. Potser falta algú que faci un fals documental de totes les coses que ara considerem positives per la història de la humanitat que no s'haguessin portat endavant si hi hagués hagut una transparència absoluta. És a dir, si els diaris haguessin publicat a 5 columnes que el Suárez i el Carrillo es reunien a casa del director de l'Europa Press, doncs possiblement no s'hagués fet la transició. Què més haguessin volgut els contraris a la transició que poder explicar de manera transparent aquesta trobada. Per tant, jo crec que hem de començar a fer aquesta mena d'exercicis perquè possiblement el mal que volem combatre és real i si no el combatem, doncs possiblement la democràcia anirà perdent qualitat fins al punt d'esdevenir banal i per tant d'esdevenir de manera que la gent no la valorarà, perquè si al final en democràcia hi ha la mateixa impunitat que en una dictadura, doncs potser molta gent s'ho repensaria. Si en democràcia hi ha la mateixa corrupció que en una dictadura, doncs potser molta gent s'ho repensaria. Per tant, lluitar contra la impunitat, lluitar contra la corrupció, no és un desig d'una democràcia ideal, és la necessitat de sustentar la democràcia. Ara, crec que no podem pensar en la transparència com a solució màgica, perquè no ens ho arreglarà tot, perquè finalment això és com els matrimonis que estan tot el dia controlant-se, al final acaben malament. Si no aconsegueixen generar confiança, matrimonis, parelles o que sigui, no ho dic per fixar-me en una institució concreta, però si la convivència no es pot basar en un mínim de confiança, si tota l'estona estàs havent de mirar pel forat del pany què fa l'altre quan no el veus, o si has d'estar revisant la seva agenda, etc., jo crec que la convivència acabarà sent insostenible i, per tant, la política tampoc funcionarà millor. I si la transparència és simplement un exercici de simulació, això que fan ara, que a mi no em sembla malament que els ministres publiquin la seva agenda oficial. A mi això no em sembla malament. No sé si vull tota la seva agenda. Voldria la seva agenda oficial, voldria l'agenda del que fan en el despatx oficial. Entenc que són persones i continuaran tenint vida. Aleshores, clar, aquests exercicis que fa alguna gent, que és que et posen fins a l'última cita que tenen, però després hi ha dies sencers en blanc, escolti, o vostè no treballa, o no m'està explicant tot el que fa, o només m'explica el que li interessa del que fa. Per tant,
insisteixo, si no tens confiança, la transparència tampoc t'acaba de solucionar el problema. Molt bé, doncs heu estat molt mesurats els dos amb les intervencions, o sigui que tenim temps perquè la gent pugui preguntar. Ara, mitjançant un micro, si us sembla el que podem fer és que hi hagi, no sé, 3 persones que facin preguntes i llavors les responem, ho dic per no fer un amb un, que aniria molt a poc. Per tant, podem fer això en blocs i a veure fins on arribem. Qui vol trencar el gel? Vostè? Doncs ara li atensaran el micro. Li preguntaríem a Albert, potser seria el més adient, primer agrair-vos la gran dissertació que ens heu fet. En primer lloc, dir-vos si s'entén que cal recuperar la confiança de la ciutadania vers la política i els polítics per poder reforçar aquesta idea d'alguna manera que potser no es poden transmetre totes les negociacions, per exemple, en un procés, i això perjudica molt a l'hora de negociar. Caldria potser una recuperació dels valors ètics dels governants vers la ciutadania per poder avançar en democràcia? Déu-n'hi-do la primera pregunta. Qui més? Aquest noi d'aquí. Sí, gràcies. Jo una mica per donar un altre enfoc. S'ha parlat de la vessant més individual de la transparència a nivell tant més banal, més superficial, postmoderna de transparència en dicotomia amb la privacitat, però clar, després hi ha la transparència a nivell de disseny institucional, que aquí no ens podem queixar massa perquè els models llatins no tenen res a veure, per exemple, amb el model anglosaxó que s'ha parlat. O sigui, rendiment de comptes, accountability, correcta assignació dels incentius. Llavors, no es tracta tant, pot ser, que un polític pengi una foto al tren al Twitter, sinó que, com als Estats Units, es pengi la declaració de béns jurada a l'iniciar una legislatura i quan s'acaba, si no es compleix, hi ha una condemna de 5 anys de presó per juri. Llavors, no és tant pot ser transparència, privacitat, com model institucional i penalització de la corrupció. Molt bé, ha quedat clar, no? Qui més? Em dic que en faríem 3. Allà dalt. Bé, jo amb les vivències que tinc ja de bastants calendaris viscuts, penso que una referència que ens podria servir per veure solucions és fixar-nos en un altre àmbit que, aviam, jo penso que les pràctiques que fan la majoria de polítics són unes pràctiques semblants a les de la màfia, el que passa que estan amb la banda que se'ls admet com a legals. Llavors, potser pensant què és el que s'hauria de fer perquè la màfia deixés de tenir aquest domini, aquest poder injust, potser trobaríem les solucions per encarrilar amb aquests polítics. Perquè veig que hi ha uns perfils i unes pràctiques que s'assimilen bastant a com les que fa la màfia. Tu paga i et donarem una atenció sanitària, tu paga i et endreçarem a la ciutat, tu paga i et donarem una seguretat física amb la policia i a vegades fins i tot arriben a tenir les galtes de dir a més et proporcionarem la jubilació, que això cosa que és mentida, ens les paguem els propis treballadors, els que cotitzem aquest mes, paguem les jubilacions de la gent que està jubilada aquest mes, així que l'Estat aquí no regala res. Aquí l'Estat l'únic que fa és com de depositari i d'intermediari, no fa res més, ni administra, com aquell podríem dir.
Llavors, ja, en resum, això, que potser si penséssim què és el que faríem per corregir la màfia, ens serviria per encarrilar els nostres polítics. Molt bé. Gràcies. Entenem que el comentari ja portava implícita la pregunta. No sé si vols començar tu, Albert, ja que la primera persona s'ha referit a tu, tot i que evidentment també ho pot fer en Ferran. Sí, a veure, la primera qüestió totalment d'acord. És a dir, jo crec que l'únic camí és recuperar la confiança. Jo no sé com es fa això, i possiblement sentint arguments com els que s'han utilitzat a l'última intervenció, que són comuns avui i estan al carrer, doncs es veu molt difícil, no? Però a mi em sembla que l'únic camí possible és que entre polítics i ciutadania recuperem la confiança. I possiblement això també passa perquè la ciutadania recuperi la confiança en ella mateixa i entre nosaltres mateixos. És a dir, no som desconfiats només respecte dels polítics. Si analitzem avui en dia en moltes pràctiques, basem tota la nostra relació amb els altres en la desconfiança. És a dir, hi ha molta gent que si la pares pel carrer per preguntar-li alguna cosa, la primera cosa que fa és defensar-se. Això és un símptoma de desconfiança, perquè és una persona que va pel carrer pensant que pot ser agredit. I per tant, jo crec que aquesta desconfiança en l'altre la projectem en els polítics, però hem de veure què és causa i què és conseqüència. I no sé si desconfiem excessivament dels polítics. És veritat que ens han donat motius, no només ells, els periodistes, sí. Els periodistes figurem en el rànquing de desconfiats. Possiblement perquè també hem estat molt opacs en les nostres pràctiques i possiblement perquè sí que hem de fer alguns avenços en la transparència, sense perdre el cap, però sí uns certs avenços. Respecte a la segona qüestió que s'ha plantejat, jo crec que respecte a la transparència institucional em sembla que ningú té prevencions. Les institucions han de ser transparents, sobretot per les persones que en són, entre cometes, les propietàries. I per tant les institucions públiques han de ser transparents respecte als ciutadans que paguen els seus impostos i les empreses privades han de ser transparents respecte als seus accionistes, siguin petits o grans, i respecte als seus clients, siguin petits o grans, siguin més o menys importants. I aquí sí que estic d'acord amb tu que hi ha una certa distància entre la cultura anglosaxona i la cultura llatina. I a mi em sembla que aquí hem d'avançar cap a aquest camí. Ara, també aquesta transparència institucional, o el que deies tu de la declaració de béns, també vol dir acceptar coses que avui en dia aquí no estem disposats a acceptar. Per exemple, a Estats Units es considera perfectament normal que un representant polític sigui ric. No és un motiu d'escàndol ni d'escarni, perquè suposo que confien que ha obtingut aquests diners d'una manera lícita. Aquí, només vull posar un exemple que hem viscut fa poques setmanes, quan el pobre Lluís Llach es va equivocar en posar la seva declaració de béns i en comptes de posar 2 milions d'euros va posar 12 milions d'euros, vam estar 48 hores fabulant sobre on havia robat el Lluís Llach, a quins negocis ocults havia tingut, si havia fet evasió fiscal al Senegal, etc. És a dir, que la transparència, en el sentit que deies tu, també exigeix un cert comportament responsable per part del conjunt de la població. I en aquests exercicis
Jo crec que no, amb això s'equivoquen a vegades els polítics, prefereixen dir només la meitat i no explicar-ho tot. Jo crec que si tu ho expliques tot i té explicacions, no és el mateix tenir un patrimoni de 8 milions d'euros perquè has heredat 3 pisos a Barcelona que tenir 8 milions d'euros de patrimoni si has tingut un sou oficial de 1.500 euros cada mes durant els últims 25 anys. No és el mateix, no és comparable a l'hora de jutjar el teu comportament i la teva responsabilitat ètica. Per tant, jo crec que hem d'avançar en les institucions en aquest àmbit, però també ho hem de fer amb una certa maduresa. I per últim, sí, jo crec que hi ha hagut comportaments mafiosos. A mi no m'agrada dir que han estat una màfia. Bueno, alguns consideren que hem estat una màfia, perquè en els periodistes ens consideren part d'aquest mateix engranatge. Bueno, sobre això crec que evidentment s'ha de millorar. Pràctiques com les que hem vist d'encobriment són pròpies de la màfia, pràctiques de control de la contractació són pròpies de la màfia, pràctiques de repartiment del mercat són pròpies de la màfia, però tampoc m'agradaria que canviéssim la màfia pels clans. No sé si guanyaríem gaire. Aleshores, jo crec que l'única manera que tenim, no sé si és tant... A mi hi ha una cosa que em preocupa d'aquest debat de nova i vella política, que continua instal·lada, potser perquè tenim una cultura poc democràtica. Jo crec que a vegades ens oblidem que hem viscut molts anys de dictadura i molts pocs de democràcia, i aleshores això fa que no hi hagi una gran cultura democràtica en el país, a tots els nivells. I aleshores a mi em sembla que s'ha d'avançar en que les institucions siguin transparents i s'ha d'avançar perquè les regles del joc siguin clares. Canviant simplement a les persones i mantenint les mateixes regles, em sembla que no farem res. És a dir, substituir un partit polític per un altre, si no arreglem el finançament dels partits polítics, si no arreglem el sistema electoral, no sé si servirà de molt. Perquè a mi em sembla que hi ha una part d'aquest comportament mafiós que és herència d'unes determinades pràctiques perquè no hem fet un canvi profund en les regles del joc. Aquí hi ha una cosa que no es diu mai. Jo soc partidari de criticar els polítics tot el que vulguem i de criticar els periodistes tot el que vulguem. I les coses que no hem explicat, perfecte. Però hi ha una altra cosa. Aquí hi ha una sèrie d'empreses que fa 60 anys que fan unes determinades pràctiques. I d'aquestes en parlem poc. Les empreses que van fer els pantans del Franco, si tu mires el registre, són les mateixes que van fer les autovies del Felipe i les que van fer a l'AVE de l'Aznar i les escoles del Pujol. M'és igual, no es tracta aquí de fer això. Per tant, jo crec que aquesta exigència ha de ser cap als polítics, evidentment, però a mi aquesta distinció a vegades és, bueno, i en el món privat que facin el que vulguin. No, escolti, en el món privat aquí hi ha un munt de gent que té ingressos recurrents del diner públic. I per tant aquesta gent jo vull que siguin tan transparents com els que es gasten directament el diner públic, almenys davant dels ciutadans. Molt bé. Ferran? Bé, un parell de coses. En relació al que comentava vostè, a veure, jo crec que si el procés català està com està, i la transició espanyola, que abans ha al·ludit l'Albert quan parlava d'aquestes reunions que no es feien públiques, va funcionar, és bàsicament perquè aquí hi ha una obsessió absolutament pueril amb el tema aquest dels fulls de ruta. Jo no he vist mai de la vida, em sembla ridícul,
que en una situació com aquesta s'anunciï amb platerets i bombos i tal què anem a fer. És a dir, això és una cosa de nens petits. Per tant, anem per parts. És a dir, no sempre s'ha de ser transparent, al contrari. Al contrari, no? Això, una cosa. I la segona és més delicada en relació al que deies tu. A veure, jo crec, en relació amb això que deies dels polítics americans i tal, aquí hi ha una cosa que es diu la llei de protecció de dades. I, per tant, diguem-ne, es pot fer que la gent ensenyi coses i tal, però fins a un cert punt. I d'altra banda, jo en això hi estaria... És a dir, hi ha una col·lisió de drets. O sigui, el fet que una persona hagi obtingut un escó de diputat no el converteix en un ninot de fira que ha d'ensenyar els calçotets, diguem-ne. Vull dir, és una persona que, com tots els que estem aquí, que té la seva vida privada, etc., i que, per tant, no té per què ensenyar ni la seva declaració de renda ni res per l'estil. I en el cas que fos així, l'hauríem d'ensenyar tots, perquè aquesta és la típica cosa que a mi em fa molta gràcia. El 99,99% del frau que s'està cometent ara mateix no es comet en despatxos ministerials ni coses per l'estil, sinó amb l'IVA. Tots heu anat en un lloc i diu, vostè això com ho vol, amb IVA o sense IVA? Això són coses petites, però si les va sumant, aquesta és la gran corrupció. Aquesta, des del punt de vista numèric. Una altra cosa és que puguis dir, home, és un pobre home que és un autònom, que no es guanya bé la vida, que no sé quant... Jo això ho puc entendre, però la supercorrupció des del punt de vista dels quilos es produeix en aquest petit context de petites corrupcions que es van sumant. Clar, això jo entenc que amb la moda actual això no agrada, perquè jo ara com que no estic complaent les oïdes, doncs això és una cosa com a lletja, però això és una cosa que es pot comprovar numèricament d'on surt la corrupció. Aleshores, fa poc, jo ho explicava en un article, quan es parla de la pobresa i de les desigualtats, es fan divisions que moltes vegades són enganyoses. Per exemple, es publiquen dades sobre ingressos a nivell personal, no familiar. I a mi això no m'interessa en absolut, aquesta dada. Per què? Perquè resulta que la gent que ha estat receptora a Andalusia, per exemple, del PER, com es diu això, el Plan d'Empleo Rural, que ara té un altre nom, eren 5 persones que vivien en una casa i diu, només cobraven 800 euros cadascuna. Bueno, això sí, si són 5, són 4.000 euros al mes nets. Per tant, en el cas que hi hagués una situació en la que jo puc mirar vostè i vostè pot mirar a mi i ella pot mirar, etc., totes les combinacions possibles, aleshores jo crec que això seria una situació equitativa i que a més funcionaria. Funcionaria en el sentit que aquesta petita corrupció sumada es faria visible. Ara, si es tracta que una persona, pel fet d'haver obtingut un escó de diputat, se li pot tirar coses, aleshores, jo la veritat, jo no soc diputat ni soc res, però em sembla una cosa que no... Ja sé que el discurs contrari, l'air du temps, és un altre, ara mateix en això, però jo la veritat ho trobo absolutament injust, per no parlar d'aquesta comparació amb la màfia. És a dir, escolti, jo no sé si sap, la màfia és una cosa tremenda, vull dir, no sé si sap qui era Totò Riina i qui era tota aquesta gent que van matar molta gent, etc., i que sàpiga jo no els va votar mai ningú, que és una petita diferència. Aleshores, vull dir, hi ha comparacions que, repeteixo, en aquest clima que ens envolta, que és un clima de populisme barat, evidentment, doncs això fa gràcia. Però jo crec que algunes coses s'haurien de mesurar una mica abans de dir-les, tant si es tracta d'un diputat com si es tracta d'un escombriaire. És a dir, hi ha molts mafiosos que estan a la presó perquè són els responsables de crims horribles. I comparar això amb una persona que ha comès una irregularitat administrativa, posem per cas, doncs és una cosa que, primera, frivolitza el que és la màfia i, segona, frivolitza el que és la política. Per tant, jo crec que en aquests terrenys, en aquests mons que estan de moda, jo crec que hi hauríem d'entrar, diguem-ne, com aquell qui entra en un terreny
minat. I pel que fa a les persones que tenim la sort o la desgràcia de tenir una tribuna pública en un diari o el que sigui, no ens hem d'amilanar. És a dir, a mi no em fa por portar la contrària als meus lectors. No me'n fa gens, al contrari. Crec que si em paguen és per això, no perquè els dongui la raó, sinó si jo crec una altra cosa i la puc argumentar coherentment és el que faig. Per tant, jo pararia una mica de compte a l'hora de dir certes coses i a l'hora de fer determinades generalitzacions, i ja dic, i no perquè a mi m'hagin de fer ministre ni res per l'estil, sinó perquè considero que és molt fàcil entrar en aquest tipus d'històries, però després resulta molt difícil de sortir-ne. Hi ha molts exemples històrics que no crec que calgui comentar que ho demostren. Aquella senyora d'allà ha demanat la paraula. Si hi ha un parell més de preguntes, farem el mateix que ara. Fer-les aquest senyor d'aquí. Ens farem com aquestes dues intervencions i respondran. Gràcies. A veure, heu tocat de forma realment interessant, no sé, m'ha semblat deduir de tot el que heu dit, els polítics i sobretot fonamentalment els polítics i les corrupteles que hi ha hagut aquests temps. I he sentit parlar de la paraula màfia, és molt forta. Jo he vist, he deduït que tots els dos ponents estan lligats a la Universitat de Barcelona, o em sembla que la de Barcelona fonamentalment, i em sembla que tots dos universitaris. Bé, jo també ho soc. I llavors a mi m'agradaria insinuar, només insinuar, perquè això ens portaria molt lluny, aquesta mena de, no vull dir-ne màfia, perquè tampoc no arribem a això, no ens matem pels passadissos de les facultats, però aquesta mena d'endogàmia o aquesta mena de favoritisme, o jo et dono el vot a les teves oposicions, però espera, cuidado, que a les properes es presenta fulano i llavors necessito que el teu exalumne voti a Mangano. Dit d'una forma molt planera i molt d'estar per casa. Sabeu que aquestes coses no es diuen així. Llavors, digueu alguna miqueta, si coneixeu algú, sigui catedràtic, jo no soc de lletres, o sigui que mires, i no he estat verdaderament i no he estat massa perjudicada per aquesta cosa, perquè mira, he tingut sort, però conec l'ambient. Llavors, m'agradaria si podíeu dir 2 o 3 paraules curtetes d'això, de l'endogàmia i la minimàfia que es troba per la Universitat de Barcelona i suposo que per altres molt més, no ho sé. Jo conec molt bé la UB. Què més? Aquest senyor? Sí, moltes gràcies. Quan parlava i es deia que la petita corrupció individual suma molt i és brutal, estic d'acord, però això es produeix una vegada més per la manca de confiança. No es pot demanar a l'individu que estigui fent tot ben fet quan hi ha aquestes grans empreses que abans es comentava que fan o tenim la sensació que fan el que volen. Aleshores, la meva pregunta seria una mica, en la llei ara que hi ha de transparència i tot el que es parla, s'hagués evitat que aquestes grans empreses fessin tot el que han estat fent? Vull dir, perquè abans havien auditories, les presentaven les empreses, declaracions de renta, però així tot han fet bastant, o la sensació que tenim, bastant en què han volgut. Al mateix temps, en altres països, cultura anglosaxona, veiem que les empreses, per part dels governs, han tingut uns avantatges multinacionals de no pagar. Llavors, jo com em poden generar confiança aquestes lleis quan hi ha una pràctica de països, diguem, més avançats, entre cometes, que allà es produeix? Afegiria que jo crec i conec gent, per exemple, a països com Dinamarca, a nivell individual, això que dèiem, corrupció que suma i és molt gran, que la corrupció individual és més petita per educació, per consciència i per por a la repressió, cosa que aquí no existeix. Doncs vinga, l'última intervenció. Aquell senyor, vostè és el que ja ha preguntat, no? Ja, però jo li demanaria que si hi ha alguna altra persona que vol prendre la paraula ho féssim, perquè em sembla que no es tracta d'entrar en diàleg, tot i que és molt interessant. Aquell noi d'allà. Bona tarda. A mi m'agradaria... Una de les coses que s'ha dit a la taula és que l'accés de llum, l'accés de transparència, ens encega
i és a vegades és un mecanisme per ocultar també. També és veritat que tots volem que les nostres institucions siguin transparents. Aleshores potser necessitaríem algú que filtrés una mica aquesta llum i que ens deixés passar la llum que ens interessa més de la que ens interessa menys o de la que ens pot distreure. Potser serien els mitjans de comunicació que haurien de fer aquesta funció, però al mateix temps també s'ha comentat que a vegades són els mateixos mitjans els que fan de caixa de ressonància, els que es bomben, més que escàndols, suposats escàndols o coses que no estan molt clares o el que sigui, que donen la mateixa importància a una cosa més petita que a una cosa més gran. Llavors m'agradaria conèixer la vostra opinió. Molt bé, qui comença? Ferran? Jo un aclariment sobre això que deia de la UB. Tant l'Albert com un servidor, jo vaig estudiar a la Universitat de Barcelona, però soc professor titular a la Universitat Ramon Llull, i que ara farà 25 anys que es va fundar, i l'Albert és el mateix cas. Per tant, jo per prudència no diré res de la Universitat de Barcelona perquè diguem-ne no és casa meva. Nosaltres som d'un altre... Són de l'àmbit universitari, però no de la que vostè mencionava. No sé, potser l'Albert vol dir alguna cosa, però no és per no dir res, sinó perquè no és casa meva, diguem-ne. En relació al que deia de la corrupció, jo crec que hi ha una cosa que és... El que passa aquí és entrar en un altre terreny minat. Hi ha una línia d'Europa, si fem un mapa d'Europa, en la qual la corrupció no és que estigui ben vista, però té una certa tolerància, i com molt bé ha dit vostè, més al nord, no més al nord, sinó a més protestants, diguem-ne, menys. Llavors això ens portaria ara en una mena de disquisició perillosíssima, que prendríem mal i tot, però jo penso que, en relació al que estava dient vostè, a nivell individual, aquí hi ha una qüestió que forma part de valors no profunds, sinó adherits molt fortament. I per tant no és tant una qüestió estructural en el sentit sociològic, sinó gairebé íntima. Hi ha un autor, un estudiós de la filosofia grega que es deia Dodds, que parlava, distingir entre cultures de la culpa i cultures de la vergonya. Hi ha cultures de la culpa interioritzada, és a dir, que encara que no em vegin sé que he fet mal, i cultures de la vergonya en les que jo no actuo malament per poc que em vegin. Per exemple, la cultura homèrica, la cultura grega arcaica, és una cultura de la vergonya, mentre que la cultura hebrea fundacional és una cultura de la culpa interioritzada. Per tant, aquest tipus de coses jo crec que és molt difícil de legislar-les. És a dir, hi ha molta gent que diu, mira, això ho arreglarem en un codi deontològic, és a dir, tu arregles un problema que té 4.000 anys en un paper. Pam, pam, pam. Això ho diu el punt número 3. Però el problema és que nosaltres venim de molt lluny, i és, per exemple, en una contractació d'obres, en el que solen passar aquestes coses, hi ha persones que consideren que això, bueno, clar, és que el pobre està, no sé què, l'atur i tal i qual, i en canvi en altres llocs simplement és impensable. De la mateixa manera que, per exemple, en relació a la violència masclista passa al revés. És a dir, el país on hi ha més problemes amb això és el que teòricament té l'educació més bona, que és Finlàndia. És a dir, la corrupció fa així, però si ho mirem d'una altra manera, el món catòlic i el món protestant el podem capgirar. Per tant, jo crec que aquí hi ha una qüestió molt profunda, que difícilment es pot resoldre amb consideracions de caràcter legislatiu o deontològic. Jo no parlaré de la UB, però sí del món universitari. És a dir, jo penso que la mateixa vara de mesurar que fem servir pels polítics l'hem de fer servir per qualsevol institució. I sí que és veritat que les institucions tancades poden tenir el perill de generar conductes impròpies, per dir-ho d'alguna manera, com les que vostè ha descrit o com altres. A mi també em sembla, ja he dit abans, que no entenc que ens serveix per saber de què parlem,
però igual que amb altres paraules, nazi, feixista, etc. No, la paraula màfia crec que últimament estem tan enfadats amb el que passa que la fem servir jo crec que d'una manera que hauríem de pensar-hi dues vegades. Però sí que és veritat que qualsevol institució tancada condueix a pràctiques que generen o que es converteixen en estructures d'impunitat, que per mi, ja sé que sóc molt pesat, però per mi és l'autèntic problema. Per mi el problema no és la corrupció, és la impunitat, perquè corrupció sempre n'hi haurà i per tant ara de cop i volta no farem que la gent neixi pura i no es corrompeixi. El que sí podem aspirar és que quan es produeixi una pràctica corrupta, doncs en comptes d'emparar-la i amagar-la i cultivar-la o fins i tot incentivar-la, perquè el que ha passat en moltes institucions polítiques i no polítiques és que quan un s'incorporava al club el primer que li deien no, aquí ho fem així. Quan et diuen aquí ho fem així, doncs és quan t'estan intentant captar perquè et converteixis en algú que preserva aquella pràctica, malgrat des de fora és clarament impròpia. Per tant, jo crec que això sí que hem de ser, i amb això penso que a vegades determinat tipus d'empreses han avançat més que institucions públiques o que la pròpia universitat. És a dir, per exemple, hi ha moltes empreses que no accepten, nòrdiques, que no accepten que els seus empleats rebin cap mena de regal, de cap tipus. I si el reben d'un proveïdor o d'algú al que li compren coses, aleshores ja és un motiu de persecució absoluta. I això que pot semblar una pràctica cultural normal, allò del pernil per Nadal, doncs, genera impunitat. Finalment, genera impunitat. Dos, els mitjans de comunicació, sí que vam néixer per això. És dir, vam néixer per això, vam néixer per explicar-li a la gent el que no podia veure directament, perquè no hi podia accedir, o perquè no tenia temps per mirar-ho, o perquè no tenia coneixements per entendre-ho. El que passa és que nosaltres també tenim la nostra part en aquesta crisi de confiança. I és evident que avui en dia el model de finançament que hem tingut als mitjans de comunicació fins avui genera desconfiança en el públic. I és així. Fins al punt és tan gran la desconfiança en el nostre sistema de finançament que arriba a equiparar-se amb la informació que produeixen directament els propis protagonistes dels fets. És a dir, confien tan poc en els mitjans de comunicació que no hi troben diferència amb una cosa que tota la vida havíem dit propaganda. Això després podem jutjar si és just o és injust. Jo no estic dient que hagi de ser així, però la realitat és aquesta en aquests moments. Per tant, hem perdut la confiança i per tant hem perdut la capacitat de convertir-nos en els que expliquem les coses que la gent no pot veure directament o no pot entendre directament o no té temps per dedicar a entendre-ho. I ho estem pagant, ho estem pagant car, diguéssim. I jo crec que el que hem de fer és buscar maneres per recuperar la confiança. També hem de ser nosaltres més transparents. I en aquest sentit, la transparència sí que elimina alguns simulacres. Nosaltres ara què ens passa? Que si abans algú es limitava a copiar una nota de premsa i publicar-la al diari, doncs ara, quan això ho fas en l'entorn digital, doncs el lector et pilla. Escolti, aquest text és igual que aquest que ha enviat tal institució. Vostè què ha fet aquí? No ha fet res, per tant no m'interessa vostè. O quan hem venut com a resultat de la nostra investigació el que el Xavier Vinader deia el periodisme de dossier. M'han donat un dossier i m'han dit que...
i a vegades ja alguns ni investiguen, no? Va haver-hi un diari, que hauria pogut passar en qualsevol altre, però va haver-hi un diari que va estar 2 setmanes donant voltes a un escàndol d'un conseller, citant un any en el qual aquell conseller no era conseller. O sigui, li van passar un dossier i no van ser capaços ni tan sols d'anar a fer una cosa tan fàcil com anar a buscar quines dates. Primer element de verificació, si el senyor aquell era conseller el dia que l'altre deia que s'havia reunit amb ell per fer no sé què. Per tant, jo crec que